es comunica que va a realitzar-se una exposició col·lectiva d'artistes locals. Es podran depositar un màxim de 2 obres per persona en horari de 1 a 2 del 27 de juliol al 9 d'agost a l'edifici Polivalent. Es comunica que va realitzar-se una exposició col·lectiva d'artistes locals. Es podran depositar un màxim de 2 obres per persona en horari de 1 a 2 del 27 de juliol al 9 d'agost a l'edifici Polivalent.